Benvinguts a la 67a edició del Rally Moritz Costa Brava, el més antic de la península, tot un espectacle del motor que ens ofereix grans dosis de passió, emoció, competitivitat entre els seus equips nacionals i estrangers. Un rally que puntua pel Campionat Europeu de Ral·lis Històrics i que ens demostra aquella essència dels ral·lis de l'època d'or, i és que és així, Rally Moritz Costa Brava és una cita única. Enguany amb una xifra de participació extraordinària, més de 180 equips vinguts d'arreu del món, que s'encaren al seu repte, aquestes dues etapes dividides en 10 trams per unes carreteres gironines molt i molt virades. Aquí demostraran el seu talent i ho faran davant d'una afició amb molta ovació a cada tram que els espera de l'Arosa per veure què ofereixen aquestes llegendes del motor. Primera prova que obre les portes dels campionats europeu, espanyol i català. Per tant, la carrera de l'any es viu des de Girona. Gas i molta sort a tots els equips. I la festa del motor va començar amb una benvinguda en forma de còctel musical al centre Porsche de Girona. Al costat de la nova joia 911, alguns dels equips del rally exhibien les seves màquines eternes. Retrobaments, primeres inquietuds, impressions entre els que ja han aconseguit victòries a bord d'aquesta marca. Ich erwarte hier eine schöne Rallye, was ich auch schon von den Prüfungen erlebt habe, und wir sind happy, da morgen fahren zu können. Moment de fer el gran check, i és que les instal·lacions de Seat Autopòdium i el pavelló de Girona Fontejau es converteixen per unes hores en el centre neuràlgic de la verificació tècnica. Hem de fer silenci i concentració perquè els professionals de la mecànica parlin. To check or to change because it's important the technical verifications, so it's still okay for the safety mainly. Primeramente verifican todo el tema de seguridad, baquets, arneses, extinción, las barras que estén todo homologado y todo en ficha. Ara és el moment que en el Marshall serà qui verificarà que el cotxe s'ajusta a les especificacions del cotxe als anys 80. No? Ara li faré entrega de la documentació perquè ell verifiqui que tot és correcte. Són tràmits que miren molt al detall per igualar les prestacions entre cotxes. No? El tema de la seguretat és un tema que més enllà de les homologacions els primers interessats som nosaltres en no prendre mal. No? Sobretot passar-ho bé, que és el que venim, no? I poder estar amb tots aquests cotxes que eren els que nosaltres anàvem a veure quan érem joves i que ara, per sort, per les circumstàncies també aquests organitzadors que fan aquests esforços per organitzar aquests ratllis, puguem estar tots junts aquí i ens ho puguem passar a tots el millor possible. Des de l'art de sortida d'aquest Rally Moritz Costa Brava, un degoteig constant de joies del motor. I després del Legend arriba el moment de rebre aquells que venen a competir, a donar-ho tot, a guanyar, a posicionar-se al damunt del podi. Estem parlant dels que estan passant en primer lloc per aquest arc de sortida, com són Lucky Fabrizio Pons, l'equip italià, llargament guanyador, victoriós, amb un llarg palmarès al bord d'aquest Lancia Delta Integrale. Quest'anno siamo qui a riproporci a questo Costa Brava che noi amiamo in modo particolare, un po' per la passione delle persone che fanno parte del team, dell'organizzazione e di voi tutti. E un po' perché per noi correre il Costa Brava in queste strade è sempre un grande piacere. I en regularitat, la gran presència de 76 equips que faran un bon duel entre els millors del Campionat d'Espanya contra els grans especialistes catalans. Frec a frec, lluita de mitges, amb els de la categoria Esport arribant fins als 60 km per hora i els de Superesport arribant a tendir fins als 80 km per hora. Sort!
I dins la categoria de regularitat esport, un participant molt especial, el tricampió del Rally Costa Brava, Antonio Zanini, el noi de Viladrau. Què esperem d'aquest rally? Distreure'ns, passant-s'ho bé, recordant-nos de la Collsaplana, que encara la fan al revés. Aquesta vegada la fem al revés de com la fèiem. Primera etapa del rally, els Àngels, amb un tram llegendari a doble passada per anar fent boca, aperitiu del que serà un gran rally sobre les carreteres de virada tancada gironina. Un primer tram amb llum del dia. Hi segueix una aturada de reagrupament amb assistència a Domeny. I tot seguit una segona passada ben entrada a la nit. Els espera una forta pujada fins al Santuari dels Àngels, destacant la corba d'esquerres de Mascort, sempre ben concorreguda de gent, i una posterior baixada d'infart. Sens dubte, començar un rally amb dues passades als Àngels té el seu mèrit. Un tram amb una pujada marcada i curves exigents que reclamen molt de gas a fondo. No hi ha grips i la carretera cada vegada es va fent més petita i estreta. Repte agosarat, apte per alguns, no tant per altres. I és que comencen els paranys tècnics dels primers quilòmetres del tram. Es produeixen alguns abandonaments i una topada d'un Opel Manta a uns 500 metres de la sortida de tram que afecta alguns equips del seu darrere, forçats a aturar-se uns minuts. Destacant el paper en regularitat esport de l'equip de Set Históricos format per Mia Bardolet i Carles Jiménez del bord d'aquest Set Ibiza, i en superesport l'escuderia mediterrània, però sobretot aquesta marca de la casa, Costa Brava, amb en Gomà Turon. La pujada als Àngels de la tarda serveix per medir les forces. La de la nit fa una autèntica selecció natural dels més forts i resistents. El primer tramo he tenido estos problemas de visión, no ha sido un buen tiempo, pero el segundo tramo hemos corrido bastante más. Estamos todavía cogiendo ritmo porque es el primer rally fuera de Canarias que hacemos, el Campeonato de España, y intentando hacerlo lo mejor posible, pero sin obsesionarnos con tiempos ni clasificaciones, sino rodar cómodos, y el rally es largo, todavía queda la etapa de mañana. Bon dia des de Sant Hilari Sacalm, a la sortida d'aquest segon tram d'aquesta segona etapa del Rally Moritz Costa Brava. Collsaplana amb majúscules, i és que es tracta d'un tram mític dels anys 80. Es tracta d'un quilòmetres molt tècnics on els equips mediran les seves forces i ho faran davant d'un públic expectant, una afició de veïns que s'apleguen a les cunetes i també s'enfilen entre els avets per gaudir d'aquest tram. Abans, però, tot ha de quedar llest i ajustat per tal de poder afrontar una bona etapa farcida de trams autèntics dels ral·lis dels orígens. És que els ral·lis no hi entenen de generacions. Han vingut a gaudir pare i filla, el Joan i l'Emma, d'aquí Sant Hilari. Sí, jo sempre li explico que amb ella, que de petit, tots els nanos d'aquí al poble anàvem a veure el ratll aquí a Sant Hilari, hi havia molt d'ambient, i li explico això i amb ella li agrada, i per això ha volgut vindre a veure aquest ratll avui. Segona etapa, formada per 4 trams al matí que repeteixen a la tarda. Començant per Osó, seguit de Collsaplana, per encarar el de Grions i finalitzant al matí amb el tram de Cladells. Sortint de Girona i seguint per la carretera d'Anglès, els equips s'enfronten a les primeres traçades del tram d'Osó. Un tram delicat degut a zones amb la calçada humida, fet que ha complicat la conducció, posant a prova l'atracció dels cotxes dels favorits al podi de velocitat. Així, els italians bicampions del Costa Brava han començat a marcar diferències enduent-se el millor temps en aquest tram,
mentre que els francesos Jean-François i Aline Berenguer perden pistonada amb el seu BMW M3. Per altra banda, els equips de regularitat segueixen una lluita amb les mitges de velocitat imposades, ja que és un tram molt corbat i en pujada, un dels trams més espectaculars del Costa Brava de tots els temps, marca de la casa. Hospitalitat, espectacle, festa, bon menjar i bon beure. El Rally Moritz Costa Brava és un espectacle per tots els sentits, un rally 360 graus. I sobretot la tasca que fan els patrocinadors i col·laboradors i tot l'equip d'organització que està al darrere i que no es veu és la benzina perquè tot funcioni. Aquesta 67a edició del Rally Moritz Costa Brava està sent un èxit de participació, de públic, estem en un ambient fantàstic, els participants encantats, els observadors de la FIA també, el públic, nosaltres mateixos com a organització, més de 450 voluntaris, és una gran festa i l'estem gaudint a fons. Moi, la spéciale, ça a été très difficile parce que la voiture, c'est une 2 roues motrices, c'est beaucoup plus difficile à conduire qu'une 4 roues sur de l'humidité. Donc on a été un petit peu pénalisé. On va essayer de faire au mieux pour arriver à rattraper Lucky, mais bon, il va très vite. A l'etapa d'avui hem començat una mica fluixos, el primer tram no hem anat massa bé, però ara que el segon ja hem fet l'escratx, hem recuperat. Després de fer Usó, ha tocat fer Collsaplana, tramo mític d'aquí. Hem començat forts perquè comences amb una pujada molt tècnica i el David s'ha d'esforçar i afegir molts metres perquè ell talla molt. I vulguis o no, després hem arribat a la part de dalt de la cruïlla del Pla de les Arenes, que al mig canvia a 80, donant 1,5 quilòmetres. Després passem a 70, també en una zona, una feixada molt bonica, que també patinava molt, i després ja comences la part fins a baix. Són uns 8 quilòmetres de baixada. Els trams del Rally Moritz Costa Brava ens deixen a la tarda una autèntica lluita entre els que opten a quedar primers de cada categoria. Amb velocitat, Lucky i Fabrizia Pons saben mantenir el lideratge fins al final, esquivant els Berenguer a molt poca distància. Full left. Canvis a la modalitat Superesport. El BMW de Gomà Turon s'enfila fins a la primera posició després d'aquesta segona passada de tarda per Collsaplana. Després d'un duel amb Nogareda Giral en els darrers trams d'aquest rally més antic de l'Estat. Els equips van a per totes i l'última de les categories, la d'esport, planteja un dilatat frec a frec entre 3 equips, Verdaguer Mora, Bardolet Jiménez i Miró Matavaques. I així queda la classificació final del rally. En la categoria regularitat, Antonio Verdaguer i María Jesús Mora s'emporten tant el Campionat de Catalunya de Regularitat Esport com el d'Espanya de Regularitat. Joaquim Gomà i Quim Turon, guanyadors del Campionat de Catalunya Superesport. I finalment Gorka Gorroño i Miquel Oleaga s'erigeixen campions del Campionat d'Espanya de Regularitat Esport.
I el Rally Moritz Costa Brava, que ens deixa aquest podi vencedor en velocitat en la seva 67a edició. Primera posició pels italians Luchi i Fabrizia Pons, aconseguint així la seva tercera victòria en aquest certamen. Vincere non è soltanto fortuna, ma anche molto impegno, molto sacrificio e soprattutto grande combattimento come quello di oggi con Berenguer, che è stato un valido avversario, molto ma molto bravo.